El xat de Sant Jordi, la princesa i el drac. Última hora, Sant Jordi, la princesa i el drac, avui en directe. Hola, Sant Jordi! Hola, drac! Hola, princesa! Hola, drac! Hola, Sant Jordi! Per fi ens hem pogut connectar. Quina sort i que divertit. Mai no havíem fet un xat. Com esteu? Jo, aquí, a la meva cova. Si està força bé. En lloc de sortir als aiguamolls a caçar, ho faig per aquí, fins ben endins de la cova. I si em quedo amb gana, m'invento alguna paraula ben llarga i me la menjo. Nyam, n'hi ha de delicioses. I tu, princesa? Doncs jo, a part d'escoltar música, em passo els dies llegint. Llegeixo de tot. Novel·les, contes, notícies, lletres de cançons en diversos idiomes, acudits i endevinalles, receptes de cuina, còmics, publicitat, revistes, poesia... De tot! Mireu quina pila de coses que tinc per llegir encara. No m'avorreixo gens ni mica. I tu, Sant Jordi, on ets? Com passes aquests dies? Doncs jo, per no avorrir-me, dibuixo, rego les roses cada dia i m'invento aventures contínuament. Aquest any no podrem celebrar el teu sant com voldria. Quina pena. I tant que el celebrarem. Ja ho estem fent, de fet. Aprofitarem aquest xat per celebrar-ho. Vinga, comença tu, Jordi. Ara jugarem. Tanqueu els ulls i imagineu-vos els carrers, les llibreries, les biblioteques plenes de gom a gom. Bona idea, Sant Jordi. Jo també ho faré. Ulls tancats i començo a imaginar. Ja els teniu els ulls ben tancats? Doncs ara penseu en un llibre que us agradi moltíssim. I alhora que penseu en la persona a qui regalaríeu aquest llibre. Ah, i una rosa ben bonica. I jo, ja m'imagino un cel ple de llibres i roses. Xiu, xiu. Volant d'un costat a l'altre, anant de casa en casa i fent un mos a cada cantonada. Això funciona. Veig que s'està afegint més gent al xat. Ha estat genial. Aprofitaré aquesta experiència per explicar-ho a totes les meves amigues. Sí, sí, jo també. Em connecto als altres xats i els hi explico ara mateix. I nosaltres, el resta de la família, oi, Marta? Adéu i bon Sant Jordi! Adéu, bon Sant Jordi! Sant Jordi, adéu!